ensenyat a fer, no l'estaríem fent tan bona. Jo us l'ensenyaré, us la regalo per aquest dia del pare. Oli d'oliva verge, que no hi falti. Important, ben rostit de pressa, ja ho vist, ja ho he posat calent, rostit de pressa i ho traurem. Ara hi tirem, ja el tenim rostidet, hi tirem ara el pebre negre i la sal. I la sal. Si fos costella o fos una mica de salsitxa, podria ser botifarra negra, el podríem fer de peix, amb sípia, amb calamars, és a dir, el sistema és el mateix. Alls. A continuació ja la ceba. En aquest cas he fet ceba de Figueres. Hi ha gent que ho ratlla, es podria ratllar sense cap mena de problema. Podem tornar a posar de pressa. Sofregirem bé aquesta ceba i aquest all. I podem posar ja una fulleta de llaurer. Posem dues, que són verdes i no tenen gaire gust. Quan són seques tenen molt més gust. Això tinguem en compte. Posar al cap d'una mica ja tiro el pebrot, és igual. Podríem esperar una mica més, però ja tiro el pebrot. I ara el deixem que sofregeixi com 7 o 8 minuts. Aquest tomàquet és un tomàquet de conserva fet nostre, està molt bo. Ahir, quan vam penjar la recepta del tomàquet, hi havia gent que em demanava que estava caducat. Fem la conserva, la posem al bany Maria, la posem a dins el vapor i la coem fins que quedi ben cuita. I després la posem a dins a la nevera. Mireu. Ara portava 10 minuts més amb el tomàquet. Sofregeixi més, s'ha begut l'aigua. I ara una mica de pebre d'espalet. Pebre una mica picantet. A mi m'agrada una mica de picantet, que podíem tirar una cirereta també. M'agrada una mica picantet. Després, pimentón de la vera, molt bo, una mica fumadet, sense passar-se i que no se'ns cremi. Sense passar-se. M'agrada una mica fumadet. Hem de vigilar amb aquests ingredients, sobretot. Hem a tapar, que s'evapori, que segueixi sofregint fins quasi bé se'ns enganxi. Som-hi. Mireu. Ara porta que sigui un quart d'hora, ja s'ha evaporat el vi ranci, ja està començant a sortir un altre cop. Ben rostidet. I després hi afegirem els fideus i ho acabarem de rostir. I ara això ho sofregirem, és molt important sofregir, ben sofregit. Sofregit que quedi quasi. Quedarà molt més gust, quedarà impecable, ben rostit. 2 litros, 250, 3 vegades els fideus. Mig litro d'aigua, amb una mica de sal, he tirat una mica de sal, un litro. Dos litros, i aquí tinc un caldo, que estic fent un caldo així tipus malalt, com diu sempre el Fermí Puig, un caldo de malalt, però un caldo de malalt una mica més heavy, He aprofitat coses que tenia al congelador, saps? Pit de pollastre, que sempre tenia. 4 minuts de foc i 4 minuts de foc. El forn ha posat a 225, a tope, Mira. Ha de fer aquest xup-xup, fins que surtin els fideus per aquí a sobre. El dia del pare, del Nando. Per molts anys.